Senyor Moya, 5 noms en 200 anys. 5, en només 200 anys. Vinculats tots als canvis històrics que ha anat sofrint la ciutat, no? Miri, històricament, al segle XVIII i XIX, plaça del Gra. Perquè en allà s'hi venia, era el mercat del gra, s'hi venien les llegums i les patates. El 1869, en un període a prop d'entrar en la Tercera Guerra Carlina i en l'assalt de Granollers, se li va posar plaça de la Llibertat, en un període força democràtic de Granollers. El 1929 se li va posar un nom agosarat per aquella època, a punt d'encetar la Segona República, que era Àngel Guimerà, un nom agosarat després de sortir de la dictadura. Després hi ha, després de la Guerra Civil, plaça de los Caídos. Fins ben entrada la democràcia, que es va decidir plaça de la Corona, coincidint amb la restauració de la monarquia a Espanya. Etimològicament fa referència a la Corona d'Aragó, però lloc surt que faci referència a la Corona d'Aragó. La gent la coneixem com a plaça de la Corona. Miri, jo recordo un meu avi que ja de petit em deia quin seria el nom següent, perquè ell havia viscut 3 noms d'aquesta plaça. Nosaltres avui en proposem un altre, que ens acosti millor als fets actuals i al sentiment profund republicà que ens sembla que impregna la història de Granollers. Ara bé, sí que vull dir que probablement els detractors ens podran dir avui que a Granollers hi ha temes més importants i immediats que decidir canviar el nom d'un indret determinat o portar a debat un nom per anomenar un espai de la ciutat. I sí, de necessitats immediates i importants n'hi ha moltíssimes. I precisament ho diem nosaltres que en 6 anys, de més de la vintena de mocions que hem presentat, el 90% fan referència només a Granollers i de fets concrets només de Granollers, que van des del verd urbà, per exemple, per Granollers, als espais d'ombra, a la neteja viària, a la recollida d'oli selectiva, a tenir un campus de la formació professional d'àmbit nacional, a un pla global de pavimentació, perquè malgrat els remendos la gent cau i s'entrebanca, segueix, i encara és necessari, a la salut mental, no per fer una declaració, sinó per fer fets que afectin a la ciutat de Granollers des de Granollers, propostes. A lluitar per un pla de civisme, que ja n'hi ha un a Granollers però és molt antic i que hem reclamat moltes vegades que s'ha de canviar i s'ha d'actualitzar, el transport urbà o l'envelliment i, com s'ha dit avui, l'ús de la llengua pròpia, perquè li vull recordar que de llengua pròpia només n'hi ha una, i aquesta és la catalana. Les llengües oficials poden ser transplantades a Catalunya i a qualsevol país del món, però les llengües pròpies són inherents a cada territori i a Catalunya només n'hi ha una. Però, senyors, jo també vull dir que una ciutat també es construeix des del pla ideològic, des de la defensa de les arrels i la seva història. Si no som conscients dels fets històrics i no els transmetem, no hi haurà projecte de comunitat que ens permeti avançar i esmenar els errors que hem fet o aprendre dels errors que hem fet. 8 anys després, demà arriba un nou 1 d'octubre, amb un país encara per avançar, una ciutat en moviment i canviant, amb una societat cada cop més diversa, amb un món que veiem avui també que no ha renunciat a les guerres i a la diferència entre els que tants tenen i els que ni tan sols tenen res. Un món on el dret a determinar-se o l'ús de la llengua pròpia, com la catalana, segueix sent un camí abrupte i ple d'obstacles. I avui ho constatem, per exemple, amb l'altra moció que Primàries ha presentat. L'1 d'octubre del 17... Hauria d'anar acabant, són 4 minuts. L'1 d'octubre del 17 va ser esperit comunitari, va ser compromís, valors, raons compartides, resistència pacífica, esforç, responsabilitat i construcció col·lectiva d'un futur en comú que es volia millor per a tots. L'1 d'octubre parla de valors col·lectius democràtics i inalienables, imprescindibles, i que crec que tots els que estem aquí, tots algun d'aquests valors compartim. Aquesta moció proposa anomenar 1 d'octubre aquest indret de la ciutat, però estem oberts a que el nom 1 d'octubre pugui ser a qualsevol altre indret de la ciutat, com altres ciutats de la conurbació tenen, però li falta tenir-la la capital del Vallès Oriental. Moltes gràcies. Granollers Primàries.